Comencem l'Ebre al dia amb el repàs de l'actualitat. Uns forts aiguats durant esta nit han afectat municipis com Amposta, La Ràpita o Masdenverge. En només mitja hora van arribar a caure fins a 30 litres per metre quadrat. Això va provocar la inundació de molts de carrers i també la baixada de barrancs. Este matí els ajuntaments ja havien tret les màquines al carrer per poder netejar tota la zona. Just ahir es va desactivar l'alerta del pla Inuncat, que va passar a fase de prealerta. Els operaris de l'Ajuntament de La Ràpita netejaven este matí alguns carrers de l'Horta Vella, una de les zones més afectades del municipi pels aiguats. Allà l'aigua va arribar als dos pams. Les inundacions van afectar algunes plantes baixes, però sobretot magatzems. També va entrar l'aigua a l'escola Horta Vella i avui treballaven per netejar-ho tot. El mateix va passar al Museu de la Mar de l'Ebre. Un altre municipi igualment afectat ha estat Amposta. Abans de la mitjanit, carrers i places s'inundaven. I també baixava amb molta força el barranc de Favaret. Els operaris de l'Ajuntament també han anat netejant durant tot el matí camins municipals. També s'ha vist afectat el polígon de l'Oriola. Tot això, algunes empreses ja eren previsores. De les pluges, des del dimecres de la setmana passada, el que vam fer va ser traure tot el que són els vehicles usats que teníem aquí. El barranc, la solució és senzilla, és obrir forats grossos com els que tenim els tres ponts anteriors a Nestos, que fan 2 metres per 2 metres d'alt. Com podeu veure, han baixat 2 cipressos que venen de la barra de dalt, han passat 2 ponts que venen del camp de motocross que han sigut arrencats per la torrent de l'aigua, i aquells ponts els ha passat i aquí s'han quedat col·lapsats provocant que no circuli l'aigua. De fet, un dels punts crítics per la baixada del barranc és la Nacional 340, que també s'ha hagut detallat durant la matinada. Allà, just avui, han començat uns treballs perquè l'aigua pugui travessar la carretera sense causar tants de danys. A la capital de Montsià també s'han produït inundacions en baixos i gotelleres en edificis municipals, però sense cap afectació greu. Les pluges de fins a 30 litres per metre quadrat en només 30 minuts van provocar la baixada de barrancs. Camins municipals de Vinallop i Masdenverge també s'han vist afectats. En alguns, fins i tot, s'han creat esvorancs de fins a mig metre.